tothom. Sí que volia agrair tant al Departament de Presidència com al Departament de Justícia el fet d'organitzar aquestes sessions i sobretot el permetre'm contribuir-hi, aportar el meu granet de sorra amb la sessió d'avui. Dit això, deixeu-me... Es sent bé? Sí, no? Sí. Xipi-xapi. M'hi acostaré més i després segurament em mouré bastant, vull dir que ja intentarem que se senti, que tothom em senti bé. Anava a dir que per començar he posat un vídeo que et dona una miqueta la informació de context d'en quina situació ens trobem dintre del món de la mobilitat i d'internet. És un vídeo que es posava al Mobile World Congress d'aquest any. Sempre que hi havia una conferència hi havia un vídeo introductori, que és aquest que veurem ara, i jo crec que, per ser l'organització que és la GSMA, jo crec que dona una visió molt clara a nivell de xifres d'on estem ubicats. El posem, que és un vídeo així canyero, amb musiqueta forteta, i així ens despertem tots, almenys jo, i després ja entrem més en matèria. A veure si això ho faig funcionar. Sí? Se'm sent bé? Se'm sent bé? Perfecte. Doncs situats una miqueta després del vídeo, 4 xifres que ens venen una miqueta a donar quin és el volum d'informació que s'està gestionant actualment a internet a dia d'avui. Hi ha moltes. Una que a mi especialment m'impacta és aquesta d'aquí. Diu que es carreguen 100 hores de vídeo a YouTube en un minut. En un sol minut es carreguen 100 hores de vídeo. De fet, diuen que actualment tots els vídeos que hi ha carregats a internet, si tota la humanitat es dediqués a visualitzar el que li queda de vida, els vídeos que hi ha a YouTube, no podrien arribar a visualitzar-los tots. És a dir, hi ha més vídeos a YouTube que els que podem visualitzar tots plegats amb el que es queda de vida. Això ja dona informació de la quantitat massiva i ingent d'informació que cada cop hi ha més a internet. I una de les coses curioses és aquesta d'aquí. El 80% de totes aquestes dades, de tot aquest volum ingent d'informació, s'ha generat els últims 2 anys. En els últims 2 anys s'ha generat el 80% d'aquesta informació i el 99% de tota aquesta informació s'ha generat en els últims 10-12 anys. Amb la qual cosa, fixeu-vos que estem en un entorn absolutament creixent, de forma exponencial i que corre moltíssim.
i el qual ens transforma contínuament la manera en la que es consumeix serveis digitals. I aquest serà un punt clau. En tot això, com juga el mòbil? En totes aquestes xifres, com juga el mòbil? Doncs ara actualment a nivell global, de tota aquesta informació, el 30% prové de dispositius mòbils, a dia d'avui. Hi ha països on ja s'ha arribat a el que ells anomenen el mobile momentum, que és que el tràfic generat per dispositius mòbils supera el 50% del global. Això hi ha països com Índia, tot i que la seva penetració a nivell de smartphones no és molt alta, ja ha passat. I algun altre país està a punt d'arribar-hi. Nosaltres, a nivell estatal, estem més o menys al voltant de la mitja, estem a un 30-35%, quan realment la penetració de smartphones és molt més alta, com deia abans a l'Ignasi, estem al voltant d'un 70%, una cosa així. Una xifra també important que ens dona una idea de quan corre això és que ha crescut en l'últim any un 81%. Aquest tràfic mòbil en l'últim any creix un 81%, això vol dir que quasi s'ha duplicat. En un any pràcticament s'ha duplicat. I l'altra xifra interessant, també per agafar una miqueta de dimensió, és que les dades mòbils de l'any 2013 són 18 vegades més grans que totes les dades d'internet, totes, de l'any 2010. Això dona una idea de cap a on estem anant i de lo ràpid que estem anant, no? Fèiem referència abans al tema de la penetració dels smartphones o telèfons intel·ligents. Aquesta és una miqueta la distribució per països. Fixeu-vos que quasi tots estan al voltant d'un 100%, excepte algun, no? Estem a Àfrica, Índia, Xina en algun cas, també hi ha molta gent a Xina, per tant és difícil arribar a aquest 100%, però en molts casos estem parlant que hi ha més dispositius mòbils que persones. En el cas nostre, a nivell estatal, que és l'única que tenim xifres, com us deia, estem al voltant d'un 70%. 70% de les persones que hi ha actualment a l'Estat tenen un smartphone, tenen un dispositiu, un telèfon intel·ligent mòbil. Totes aquestes xifres, que a vegades és difícil fer-se una idea, quan es parla de volums grans, de grans xifres, costa una mica posar-les en context. He posat dues frases de dues persones de Google, aquest és un director d'innovació, que t'ajuden, és una mica un to bromista, però t'ajuda una mica a posar-ho en relació amb alguna més quotidià. Aquest home diu que hi ha actualment més persones que tenen un mòbil que no pas persones que tenen un raspall de dents. El qual, bueno, això no diu gaire tampoc de la higiene bucal, potser de la població, no? Però és una idea que jo crec que és curiosa. I l'altra, que és el creador d'Android, del sistema operatiu de Google, Android, diu que cada dia, això són dades de fet del 2012, vull dir que això segurament ha evolucionat molt, però diuen que cada dia s'activen més dispositius Android que no pas neixen criatures. Amb la qual aquest home també en la seva conferència deia estic veient això i estic pensant que he de començar a buscar clients ja a l'espai sideral, perquè aquí en no res em quedaré sense usuaris, sense clients. Dit això, ara sí que entrem en matèria. El primer que veurem és que realment ens trobem en un punt de transformació digital bestial. Aquesta transformació digital afecta tant en com els usuaris consumeixen els serveis digitals que nosaltres els oferim, com en com ens hem de preparar nosaltres per donar respostes a aquesta nova manera de consumir aquests serveis digitals. I un dels punts fonamentals és que el mòbil, tot i ser un canal que cada cop és més protagonista, l'hem de tenir en compte encaixat en un enfocament multicanal, perquè cada cop veiem que el ciutadà o l'usuari accedeix des de diversos dispositius, des de diversos canals, a consumir un mateix servei digital. Ara això ho veurem. Aquesta és una infografia, n'hi ha moltes, en podeu trobar moltíssimes, però ens ve a representar quin és el tant per cent de persones, que cada cop és més, és aquest d'aquí, que consumeix un mateix servei digital a través de diversos dispositius. I això no vol dir que jo, per exemple, consumeixi un servei digital des del meu PC d'escritori o del meu portàtil, comenci la transacció
i l'acabi, i després un altre dia accedeixi des del mòbil i faci un altre indiferent, sinó que un mateix servei, en diferents estadis d'aquest servei, el puc consumir i el ciutadà espera poder-lo consumir des de diversos dispositius. Això vol dir que, per exemple, en el cas d'una tramitació, jo podria iniciar una tramitació inicialment en el PC d'escriptori, busco la informació, adjunto informació, etc. Després espero que a través del mòbil se m'avisi en quin procés o en quin punt del procés està, o fins i tot que em diguin si aquella tramitació que jo he iniciat està a punt d'entrar a fora de termini i que jo potser des del mòbil o des d'algun altre dispositiu com una tablet jo acabi de fer, per exemple, el pagament de taxes o qualsevol altre pas que requereixi de la seva finalització. Però és un únic procés que jo faig des de diversos dispositius. Aquest punt, aquesta idea de definir el mòbil o l'experiència de l'usuari tenint en compte la multicanalitat és una de les coses que més ens marcarà en com hem de fer els plantejaments per abordar la mobilitat dintre l'administració i dintre de les empreses, perquè això no només afecta l'administració pública, òbviament, sinó que també afecta a l'empresa privada. Més coses. Quan parlem de multicanalitat, i una multicanalitat ben feta, aquests anglesos que sempre utilitzen paraules rares, li diuen omnichannel, però al final vol dir una multicanalitat ben feta. Què vol dir? Mirem una mica l'evolució que hem fet. Inicialment teníem un únic canal, la interacció es produïa entre el ciutadà i l'administració a través d'aquest únic canal. A poc vam anar afegint més canals d'interacció i es produïen interaccions, diguem-ne, punt a punt entre el ciutadà i aquest canal. No hi havia confluència ni traspàs d'informació entre un canal i l'altre, i cap a on anem, o cap a on som, és en aquesta multicanalitat ben feta on el ciutadà és al centre i pot consumir, diguem-ne, de forma transparent un mateix servei per qualsevol dels canals que li proveïm. Per tant, els tres eixos claus d'una multicanalitat ben feta és que el ciutadà tingui aquesta experiència coherent i consistent independentment del dispositiu que utilitza. Aquest és un primer principi. El segon principi és que l'administració, l'empresa, tingui una visió del ciutadà integral i unívoca independentment del canal que utilitzi. I la tercera és que tots aquests processos estiguin sustentats en sistemes d'informació que o bé sigui el mateix o bé siguin interoperables entre ells. Aquests tres eixos marquen una multicanalitat ben feta, ideal, que és molt difícil arribar-hi. I per arribar-hi hi ha un punt crucial, que és la identificació de l'usuari. Sense una identificació de l'usuari és molt complexa, per no dir impossible, poder arribar i poder desplegar una estratègia multicanal. Deixeu-me que us posi un vídeo. Es sent? No es sent, no? A veure... És un vídeo d'una aplicació de Google que es diu Hangouts, que molts de vosaltres la sabreu, i és un exemple molt clar d'aquesta multicanalitat que de forma absolutament, diguem-ne, transparent, l'usuari pot consumir i pot passar d'un dispositiu a l'altre sense perdre aquella activitat que ha iniciat, perdre aquell servei que ha iniciat. Si us veus que hi ha aquest xicot que comença a xatejar, bàsicament Hangouts és una aplicació de comunicació, però deixa el seu portàtil, agafa el mòbil i recupera la conversa en el punt que l'havia deixat i continua parlant amb els seus companys. Canvia el dispositiu mòbil, el smartphone, per una tablet i passa el mateix. Aquí ja es comencen a animar i aquí finalment fa una videoconferència. És només un exemple més tangible del que volem dir quan parlem d'un plantejament, un enfocament multicanal. És a dir, on el mòbil, evidentment,
té un pes específic important, però que realment s'ha articulat de forma que, en aquest cas, el xicot aquest pot passar d'un dispositiu a l'altre sense perdre el fil d'aquell servei que estava consumint. Aquest és el concepte, no? Ara fem un parèntesis per veure com apliquem aquest concepte de multicanalitat a l'entorn de difusió web. Aquí hi ha un exemple de Boston Globe que ve a ser un gran referent en temes de difusió web multicanal, i aquí, quan parlem de difusió web i parlem de plantejaments multicanals, hi ha un concepte que n'hi diuen Responsive Web Design, crec que no ho he buscat al TemperCat, ho faré, però li diuen web adaptativa, si no vaig errar li diuen web adaptativa, doncs hi ha un concepte que permet que amb un únic producte web, en funció del dispositiu que l'està accedint, aquest web s'adapta de forma, diguem-ne, automàtica al dispositiu que el consumeix. Per tant, si en el cas de ser un PC de sobretaula o un portàtil, té aquest aspecte, però si me'n vaig a una tablet o a un mòbil, ell sol, sense fer productes independents, s'adapta de forma dinàmica. Aquest és el concepte de web adaptativa. Hi ha diverses coses, hi ha diverses preguntes a fer-se. És a dir, en un escenari ideal vull dir on jo començo una iniciativa des de zero, on tinc un pressupost infinit i on no tinc condicionants de temps, sense cap mena de dubte, aquest plantejament és el que s'ha de fer, però això no passa sempre. Llavors aquí no és que no sigui el millor de tots, que ho és, sinó que en determinats casos, per als condicionants de context que existeixen, s'han de plantejar alternatives. I amb això l'única cosa que vull dir és que no és l'única solució. No és l'única solució. És la millor en determinats condicionants i sempre que es pugui s'ha d'anar cap aquí. De fet, dintre de la Generalitat, sabeu que si no sabeu us ho explico, s'està canviant el gestor de continguts i s'està anant a un nou gestor de continguts que ja s'hi està incorporant tots aquests components de web adaptativa que permetran que els nous portals que es muntin damunt d'aquesta nova plataforma siguin Responsive Web Design o que siguin webs adaptatives. I això serà de facto, tindrà aquestes capacitats, diguem-ne, incrustades en el propi funcionament del gestor de continguts i totes les webs que fem ja seguiran aquest procés. De fet, la primera web que sortirà damunt d'aquesta plataforma serà el nou GenCat. Sortirà aviat, per no posar dates que no conec en detall, però sortirà aviat i serà el primer portal que utilitzarà aquesta tecnologia i serà una web adaptativa. I a partir d'aquest nou GenCat es sembrarà la llavor a partir de la qual aniran naixent tots els altres portals departamentals que aconseguiran vincular-se a aquesta tecnologia, a aquest tipus de webs adaptatives. Dues preguntes o dues coses que volia dir. Les primeres són les que veieu aquí. Hi ha condicionants que no per si mateixos, cadascuna d'aquestes preguntes no per si mateixos descarta un plantejament de web adaptativa, però que en el seu conjunt s'han de valorar i veure si realment és el que més ens encaixa. La primera gran pregunta és si ja existeix una seu web gran o petita que està feta amb determinada tecnologia. I això és important perquè no és el mateix començar-la des de zero amb un plantejament web adaptatiu que migrar tota una web amb tota la seva complexitat. Això és un condicionant que s'ha de tenir en compte. Per què? Sobretot per tema de costos. És a dir, no costa el mateix fer una web tradicional que una web adaptativa. I no tenim tampoc, no triga el mateix fer una web normal que fer una web adaptativa. Com us deia, per tant hi ha condicionants de pressupost i hi ha condicionants de temps. Per altra banda, també un tema important és la seva, el que li diuen ells, findability, que és la seva capacitat de respondre a estratègies SEO i SEM de manera que facilitem a l'usuari trobar aquella web que es pot adaptar a diversos dispositius mòbils. Per què és important això? L'exemple és molt fàcil. Si jo tinc una web, diguem-ne, d'escriptori ben posicionada, a nivell de SEO i SEM, si jo aquella web, en lloc de refer-la de forma adaptativa, creo una nova
que només va dirigida a dispositius mòbils, jo he de tornar a començar a fer tota la feina de posicionament SEO i SEM per tornar-la a col·locar a on jo crec que ha d'estar. En canvi, si jo tinc una web ja ben posicionada i aquesta la transformo, aquest posicionament no el perdo i a més estic donant el servei multicanal. Aquest és un punt que també és important. Per últim, aquesta pregunta d'aquí, n'hi ha prou amb això? És a dir, jo, a la que jo faci aquesta web adaptativa ja he complert? Doncs la veritat és que s'ha donat un pas molt important, moltíssim. Jo crec que aconseguir que totes les webs de la Generalitat fossin adaptatives seria una cosa tremenda. Ara bé, com diu aquest senyor, que és precisament el responsable del The Boston Globe, diu: nosaltres, el primer pas que fem, tot gira al voltant d'aquesta web adaptativa, però tot i això, estem mirant si mitjançant altre tipus de tecnologies podem donar respostes específiques a necessitats dels nostres usuaris que potser amb una web adaptativa no podem, però que amb una aplicació mòbil sí. Per tant, hem de continuar mirant, jo crec que és un pas importantíssim, però hem de continuar mirant i, com diu aquí, hem d'encaixar aquesta web adaptativa dintre d'una estratègia de mobilitat més àmplia, on tingui en compte més coses. Aquesta era la idea. Un altre concepte interessant, potser ho heu sentit molts, el concepte de Mobile First. Bàsicament, Mobile First és una metodologia de com abordar aquests webs adaptatius. I el que et diu, el seu propi nom així ho explicita, és comença pensant pel mòbil. Comença pensant pel mòbil, mira quines necessitats poden tenir l'usuari i a poc ves fent els plantejaments de forma creixent, gradual, cap als altres dispositius. La proposta inversa seria el desktop first, és a dir, a l'escriptori primer, jo penso primer en desktop, que per altra banda és el que estem acostumats quasi tots, en pensar primer aquí, i a poc vaig veient per on ho retallo fins que arribo al mòbil. Com ja veieu, el resultat no sempre és el millor. No dic que no es pugui aconseguir, però no sempre és el millor. Les bones pràctiques indiquen que començar per aquí dona uns resultats, una experiència d'usuari amb molta més garantia que començant per aquí. Hi ha un altre punt important que jo crec que és clau, i aquest gràfic no acaba de deixar del tot clar. Aquesta web i aquesta, que són aquí en el gràfic igual, no ho són. No ho són en cap cas. És a dir, si jo començo dissenyant pel mòbil, arribaré a una web d'escriptori que en cap cas serà la mateixa si jo començo pensant per l'escriptori. I aquest és un trencament molt fort, tot i que no ho sembli, perquè quan nosaltres diem anem a aplicar la metodologia de Mobile First, és un voluntarisme, però en el fons del nostre cap estem pensant que al final tindrem un portal com el que estem esperant tenir tota la vida en el meu escriptori. I això no acaba passant, I aquí hi ha un trencament i un canvi cultural important, que s'ha d'anar a poc assimilant. Més coses. Un altre avantatge que jo crec que és molt important de fer un plantejament Mobile First és que t'obliga a focalitzar-te a les necessitats reals de l'usuari. T'obliga a sintetitzar i a focalitzar-te en el servei i en el que realment és nuclear. I això és molt important, perquè al final li acabes donant a l'usuari el que realment necessita. Al tenir una usabilitat controlada i un espai controlat, t'obliga a ser molt sintètic. I això torna altra vegada a revertir en fer un plantejament de webs molt orientades a servei i molt enfocades a les necessitats de l'usuari. Aquests són els missatges una miqueta que volia transmetre en aquesta transparència. Què més? Clar, això no acaba aquí. És a dir, ara estem parlant de tauletes, estem parlant de smartphones, de portàtils i de PCs de sobretaula o d'escriptori. Però és que cada cop estan sortint més dispositius que permeten al ciutadà, a l'usuari, consumir serveis digitals de maneres diferents. I estem parlant dels wearables o tecnologia vestible, aquest sí que l'he mirat al Tercat, com les Google Glass o com els smartwatches, aquest en concret em sembla que és de Samsung, si no vaig errat, que donen una altra manera de consumir determinats serveis digitals. Per tant, hem d'estar preparats a que potser en un futur no molt llunyà
haurem de donar determinada informació que sigui a la vegada adaptable a tipus de dispositiu, a tipus d'interfície com aquestes d'aquí. A banda d'això, estan sorgint altres tendències com són la casa connectada o el cotxe connectat que fan que qualsevol cosa que tinguem al nostre voltant estigui connectada a internet. I aquestes Smart Things o internet de les coses es caracteritzen perquè qualsevol d'aquests dispositius, ja sigui un cotxe, una cafetera, una tele, una nevera, té una connexió a internet, ja sigui directa o a través del nostre smartphone. L'smartphone molts cops es podrà arribar a convertir en un hub de comunicacions a través del qual arriben a internet totes les coses que jo tinc al meu voltant. L'important és que qualsevol d'aquestes coses té una connexió a internet i té una sèrie de sensors que donen determinada informació. I això per què és important? Doncs és important perquè aquesta monitorització d'aquests sensors ens permet tenir oferir una sèrie de serveis que abans era impossible tenir-nos. Per exemple, en el camp de la salut, la monitorització de constants vitals ens porta a poder, per exemple, preveure amb anticipació determinades malalties, el qual a nivell de costos suposa un estalvi importantíssim. No és el mateix agafar una malaltia en un estadi avançat que en un estadi preliminar. I aquesta monitorització constant d'aquestes constants vitals ens ajuda a aquest tipus d'actuació preventiva. Però a més, ens ajuda a fer diagnosis mèdiques amb molta més seguretat. Si jo tinc un històric d'aquella persona, de com han anat evolucionant determinades constants que aquests dispositius m'han ajudat a monitoritzar constantment, jo puc fer unes diagnosis molt més acurades i, per tant, al final, el que estic impactant és en perllongar l'esperança de vida de la persona. I a banda d'això, clar, això també té impacte en el sector privat. Per exemple, poden haver-hi asseguradores que modifiquin les seves quotes en funció de si aquella persona que té una malaltia crònica està constantment monitoritzada o no, i que donin determinades prestacions si aquella persona sabe a utilitzar determinada tecnologia vestible. Això pot ser per una banda. En el cas del cotxe connectat, és un tema interessant. De fet, en l'últim congrés de mòbils va ser el primer cop que un cotxe es va presentar oficialment al públic en una fira de mòbils. I això té cert sentit, perquè ara us ho explicaré, però un cotxe s'està convertint en un mòbil amb rodes, bàsicament. I per què? Perquè a la que aquest cotxe està connectat a internet i té una plataforma, i aquest és el concepte aquest que sortia aquí dalt, i té una plataforma de serveis sobre la que jo puc executar aplicacions, aquest cotxe es converteix en una base sobre la que no només el fabricant del cotxe ens donarà prestacions que fins ara no teníem, com la monitorització de que si el líquid de frens s'ha de canviar, que si els pneumàtics toca també revisar-los, o la diagnosi de qualsevol avaria que pugui tenir el cotxe te la poden fer inclús remotament. Aquests són serveis nuclears del propi fabricant que pel fet de tenir aquest cotxe connectat pot oferir en el seu usuari. Però no només es queda aquí, i aquest concepte és molt important, no només es queda aquí, sinó que obre aquesta plataforma perquè altres empreses d'altres sectors puguin crear serveis damunt d'aquest dispositiu, damunt d'aquesta plataforma de serveis. Com quins? Doncs, per exemple, empreses de videostreaming, de vídeo sota demanda, es connecten al cotxe perquè la gent que està sentada als seients del darrere pugui descarregar-se i pugui visualitzar en temps real les pel·lícules que vulguin. Empreses de seguretat poden donar serveis de vigilància i monitorització davant d'incidents del cotxe, de la sensorització dels cotxes que poden disparar qualsevol tipus d'alarma, poden fer determinat seguiment sobre aquest cotxe. Inclús les persones particulars podríem arribar, si li deixem el cotxe al nostre fill de 18-19 anys, doncs tenir alarmes a l'smartphone si aquell cotxe passa a determinada velocitat o arriba a zones on no havia expectat que el xaval havia d'anar, i llavors quan torna li cantes la canya. Tot això són nous serveis que aquests dispositius connectats ens permeten posar en marxa. I deixeu-me tornar al concepte aquest de plataforma de serveis, que jo crec que és clau. Nosaltres, com a administració pública, podem fer aquest tipus de plantejament. I amb dades obertes
la podem veure com una plataforma de serveis. Són un conjunt d'informacions, en aquest cas és un cotxe, nosaltres tenim dades sobre les que nosaltres podem construir els nostres serveis, però que també podem oferir a tercers perquè creïn serveis i que acabin de configurar l'oferta de serveis que oferim a la ciutadania sobre una plataforma comú com poden ser dades obertes. Però no només les dades obertes, tenim moltes coses que poden ser una plataforma de serveis. Tenim museus. Un museu connectat, igual que hi ha un cotxe connectat, un museu connectat pot ser una plataforma tremenda per poder construir serveis propis del propi museu, però serveis d'altres empreses, d'altres sectors que puguin donar serveis específics a sectors molt concrets que per ells són clau i que la meva infraestructura, la meva plataforma, els hi pot facilitar la creació d'aquests serveis. I es poden trobar punts de col·laboració comuns molt interessants. Aquest concepte hi tornarem més endavant. Dit això, un cop hem vist aquest enfocament multicanal i de plataforma de serveis, ara ens centrarem en quan anem a crear un producte mòbil, que ja sabem que ha d'estar encaixat en una estratègia multicanal, com ha de ser? Quins són els factors que ens determinen que aquest producte mòbil sigui un producte mòbil de valor? Ens centrarem aquí. El primer punt, jo crec que és el més senzill, però és el més important de tots. El primer que hem de fer és posar-nos a la pell del ciutadà, a la pell de l'usuari. Aquest punt és clau. I veure quines són les seves necessitats. Un cop tenim això clar, hem de veure quins són els nostres objectius, o quines són els objectius de negoci o les nostres competències, el nostre àmbit competencial, i veure on aquestes necessitats poden ser cobertes pel nostre àmbit competencial o pels nostres objectius de negoci. I tindríem aquesta zona d'aquí. Un cop tenim determinada aquí, que és aquí on es pot produir un creuament de necessitats i objectius de negoci, hem de veure com el mòbil ens ajuda a assolir parcial o totalment aquest creuament de necessitats d'usuari amb objectius de negoci. I en aquest punt, aquí, és on, diríem, es produeix la màgia del mòbil, on realment podem aconseguir crear aplicacions o serveis mòbils d'un alt valor afegit. Això que sembla molt senzill és absolutament important i molts cops ens ho saltem, però és la més important de totes. Si anem a la part de què és el que ens pot oferir el mòbil, quines oportunitats ens obre el mòbil, d'aquests tres eixos hem dit on hi ha l'experiència d'usuari, on les necessitats de l'usuari, objectius de negoci, i ho hem d'alguna manera creuar amb què és el que ens aporta el mòbil. Aquest és el punt més important del mòbil. El mòbil ens obre un món que fins ara no hi teníem accés, que és el món del context de l'usuari. Per tant, tots aquests serveis que s'articulin al voltant d'identificar aquest context de l'usuari són serveis mòbils d'un alt valor afegit. I què entenem per context de l'usuari? Doncs moltíssimes coses, no? El tipus de dispositiu, la connexió que utilitza, a on està, a on va, a quina hora del dia és. Tot això crea un context d'usuari que em permet adaptar el servei que li estic oferint a la situació en la que l'usuari es troba. Això és absolutament diferencial i exclusiu del canal mòbil. Per tant, tot el que jo articuli al voltant d'aquest concepte serà o maximitzarà el valor del servei o del canal mòbil, que és el que ens estem dirigint. I això per què és així? Perquè realment el mòbil no és res més que un ordinador amb sensors. No és res més que això. És un telèfon de casualitat. És un telèfon perquè té un micròfon i un altaveu. I com té un micròfon i un altaveu, permet escoltar i permet parlar. I com està connectat a internet, doncs aquesta veu l'envia i la veu que l'altre envia te l'envia a tu. Però realment el que és un dispositiu ple de sensors. I tots aquests sensors, que cada vegada n'hi ha més, em permeten tenir informació de context. I aquesta informació de context és el que és diferencial del mòbil respecte als altres canals. I aquí és on hem de veure com aprofitar això per crear serveis de valor en mobilitat.
Ara farem com un repàs de 3 o 4 o 5 principis que són claus a l'hora de plantejar també, a part del context, que jo crec que és el més important, que són reflexions que s'han de fer a l'hora d'abordar un servei mòbil per tal que sigui, diguem-ne, o perquè maximitzi al màxim els valors diferencials del mòbil. El primer és pensar quina part del procés que jo vull mobilitzar té sentit que passi al mòbil, perquè no sempre he de mobilitzar tot el procés. Hi ha coses que no tenen sentit portar al mòbil. Doncs pensem realment què cal portar al mòbil i potser només és una part d'un procés. Fer aquesta reflexió és important, no hem d'anar sempre al tot. Després hem de pensar en coses com la simultanietat de consum de canals digitals o la complementarietat. És a dir, no sempre ha de ser una cosa substitutòria, sinó que el mòbil pot aportar un servei simultani o complementari al que ja existeix en altres canals. Us poso un exemple molt gràfic. No hi ha música a l'altra vegada, sí? Vale. Això és un anunci de Red Bull ja fa uns anys, igual ja el coneixeu. Red Bull retransmetia un campionat de snowboarding, com veieu aquí, i per la tele jo podia veure la presa principal, però a través del mòbil jo era capaç de veure la perspectiva que tenia l'snowboarder en primera persona. Per tant, realment no estava... És molt ràpid, no sé si us ha donat compte, però el que et vull dir és que no estava substituint el que ja existia a través d'un canal com la televisió. Allò ja li estava bé, és el que tocava. El que passava és que amb el mòbil afegia un servei complementari que donava un altre valor. I jo podia estar mirant per la tele la presa principal i a través del mòbil com ho està vivint en primera persona l'snowboarder. Això són coses que cada cop estan més al dia a dia. En Fórmula 1 ja ho estan aplicant, no trigarem a veure els gols del Messi, si en marca algun dia ja, perquè estem una mica fumuts, però els jugadors de futbol segurament acabaran portant càmeres i nosaltres podem veure diferents perspectives de qualsevol jugada des de la perspectiva de qualsevol jugador. Aquest és el concepte de complementarietat. Altres coses importants, i ho comentàvem també a la introducció de la sessió, la tecnologia en si mateixa no té sentit, però la tecnologia en molts casos pot ser un eix o una palanca d'innovació molt important. Per tant, hem d'estar a l'aguait d'aquestes noves tecnologies i com aquestes noves tecnologies ens ajuden a assolir parcial o totalment algunes dels nostres objectius o de les necessitats d'usuari. I aquí hi ha moltes tecnologies accessibles, des de realitat augmentada fins a tecnologia NFC, que donaria per una sessió en si mateixa. Bàsicament el que ens permet és convertir el mòbil en un element d'identificació i que ens permetrà des de pagar o entrar a casa o entrar al cotxe o fitxar a la feina, és a dir, serà el nostre element que ens permetrà identificar-nos en el món digital. Codis QR i, com dèiem abans, la sensorització. Doncs aquí sí que us voldria fer una demo, si puc, de realitat augmentada, on veieu exactament quin és el valor de la realitat augmentada aplicada en tecnologia mòbil. No sé si coneixeu, mentre ho vaig posant, no sé si coneixeu una aplicació que es diu WordLens, fins ara potser no era molt coneguda, però ara l'ha comprat Google, amb la qual cosa segurament ho serà. Mireu, ara em connectaré al meu mòbil perquè veieu què fa exactament aquesta aplicació. Això és el meu mòbil. Això d'aquí és el meu mòbil i ara veurem exactament què fa aquesta aplicació. Realitat augmentada, he anat molt ràpid, però bàsicament el que fa és combina informació real que agafa a través de la càmera amb informació digital que l'aplicació afegeix a el que està agafant a través de la càmera, la informació que està agafant a través de la càmera. A veure si la trobo. Aquí.
veure si això acaba de tirar. No sé si ho tapo, no sé si ho estic tapant. Està agafant ara, o està agafant malament, no sé si posat així, igual ara ho agafarà millor. Ara sí que ho ha traduït bé perquè agafa més, però bàsicament el que fa aquesta aplicació és traduir en temps real determinats cartells que pots veure quan vas de viatge. Per exemple, en tema d'anglès, potser no, però imagineu llenguatge ciríl·lic, que costaria posar en un traductor. Tu directament aixecaries la càmera i automàticament t'ho traduiria, perquè veieu que no... Podem posar un altre, a veure si aquest funciona millor. La idea es veu, ja, jo crec. Això no cal que ho feu, Vale? Bueno, és una aplicació que, com us deia, fa temps que existeix, jo crec que és de les millors aplicacions de realitat augmentada, de les més útils. Tenia un coneixement, la gent tenia un coneixement parcial de com funciona aquesta aplicació, però ara, recentment vol dir fa una setmana, ha anunciat Google que la comprava. Això ho tancarem i tornarem. Per tant, el que deia, s'ha d'estar a l'aguait de la tecnologia i veure com aquesta tecnologia ens obre possibilitats a l'hora de crear serveis que coincideixin amb les necessitats dels meus usuaris i amb els seus objectius de negoci. Això és la demo que us volia fer. Un altre concepte important que s'ha de tenir en compte és pensar en serveis proactius i en la col·laboració. El mòbil en si mateix és un catalitzador de la participació ciutadana tremendo. Això està altament comprovat, hi ha moltíssimes xifres de moltes xarxes socials importants que diuen que els usuaris mòbils són molt més actius que els usuaris de web d'escritori o de portàtil. I després la proactivitat que jo puc tenir en un mòbil perquè em puc connectar en qualsevol moment i en qualsevol lloc amb una persona concreta em permet muntar serveis proactius, serveis que s'avancin a les necessitats de l'usuari i li donin resposta inclús abans que ell iniciï algun tipus de transacció o iniciï el consum d'un determinat servei digital. No sé si coneixeu el producte de Google Now, que va d'alguna manera aprenent del context i dels nostres hàbits diaris i quan, per exemple, t'aixeques pel matí, ell ja sap que has d'anar a treballar, ja sap quina ruta fas i et diu que el trànsit està dens i que et recomana agafar una altra via. O quan és l'hora d'anar a menjar, ell sap que t'agrada el japonès i estàs en una zona que no coneixes, doncs et diu quins restaurants japonesos hi ha al teu voltant. Això és Google Now. Mireu, us poso un vídeo, el so. All that information is ready at the exact moment you actually need it. Introducing Google Now. Now with Android, one simple swipe gives you the information that is relevant to you, right now. As you leave your house, Google Now is smart enough to check current traffic conditions and has prepared an alternate route for your commute. Google Now is always one step ahead, so you can feel more confident as you navigate your day. When you're at a subway station, Google Now can tell you what trains are next. Si te'n vas a l'estació, a la que t'apropis a l'estació, ell directament ja et diu quins trens estan sortint, a quina hora surten, quines línies has d'agafar. Això és el restaurant japonès que us he explicat. Si ell sap que tu mires sovint els resultats d'un determinat equip, en aquest cas de béisbol, et va informant proactivament en el moment que hi hagi un partit i marqui algun gol, et va informant. Aquest és el concepte de serveis proactius, d'avançar-se a les necessitats de l'usuari. I per últim, unes reflexions més globals, aquestes ja sense diguem-ne un exemple tan tangible. La primera fase és clau, no pensis què pots fer en el mòbil, sinó pensa què pot fer el mòbil per tu. És a dir, no pensem què carai puc traspassar al mòbil, sinó pensem al revés, com el mòbil em pot ajudar a aconseguir els objectius o a cobrir les necessitats que jo sé que el meu usuari té. Aquest és un punt clau. Les altres tres jo crec que són aplicables a qualsevol cosa. Observa què estan fent els altres i aprèn-ne. Aquí la gent corre molt, és un món
que evoluciona, com hem vist abans, molt ràpidament i hem de mirar què estan fent els altres i aprendre'n moltíssim. La tercera, estableix indicadors d'èxit mesurables. És a dir, si volem fer una cosa, fem-la, però establim quins són els criteris de mesura que ens permetran saber si allò ho estem fent bé o no ho estem fent bé. Perquè o ho mesurem o serem incapaços de veure si allò s'ha de reconduir o no s'ha de reconduir. I això ens porta a la tercera. Les iniciatives s'han de mantenir vives i s'han de corregir. Hem de fer evolucions, hem d'aprendre d'aquests indicadors i de com està l'usuari utilitzant aquests serveis per tal d'anar-los ajustant a lo que realment importa. Aquestes tres són claus. Per últim us posaré un vídeo, música maestro. Hem vist que el mòbil pot ser fantàstic, és un vídeo que probablement l'heu vist, és una mica així bromista, però no serveix per tot el mòbil, en cap cas. Emma... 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 Òbviament és un anunci d'una empresa de paper higiènic, no? Que diu, aquí el mòbil no hi té res a pelar. De moment. Vale, anirem ràpid perquè em sembla que em quedo sense temps. I sé que... Sí? I sé que després hi ha ganes de preguntes, que són un auditori molt actiu en aquest aspecte. Encaixa aquesta mobilitat amb dades obertes. Les dades, com sabeu, és un actiu crucial. Aquesta és la CEO d'IBM. Sembla que aquesta senyora ha de saber el que es diu, Ginny Rometty. Diu, la informació, les dades seran el nou recurs natural del segle XXI. Això vol dir que l'empresa, el sector, l'administració que sàpiga explotar-les de forma eficient serà l'empresa, l'administració que realment passi per davant de les altres i pugui crear serveis molt potents. Per què és molt important les dades? Ja ho sabeu, són clau. Puc muntar una interfície multicanal tecnològica del copón bendito de la baraja, però si les dades que estic transmetent no són fiables, no estan actualitzades i no són dinàmiques, aquest servei no val. Les dades són clau. Aquest és un gràfic del govern dels Estats Units, de la seva estratègia digital. I jo crec que coincidim bastant en el que explica aquí. Bàsicament diu, jo tinc unes dades, tinc uns sistemes que em permeten exposar aquestes dades i sobre aquests sistemes construiré o es construiran serveis propis de l'administració i serveis proveïts per terceres empreses, inclús sector privat, com diu aquí, i que aniran dirigides tant a American People, al ciutadà, o a l'empleat públic. Però fixeu-vos que ells estan muntant o estan enfocant la seva estratègia digital en una col·laboració público-privada sustentada en el que dèiem abans, en una plataforma de serveis. Una plataforma de serveis que beu de les dades. Beu de les dades. I això és clau. Clau. Aquesta col·laboració público-privada jo crec que és clau. Clau en dos sentits. Clau en que com a administració no podem arribar a tot i l'empresa privada pot cobrir allò que nosaltres no podem arribar, i en segon lloc perquè hi ha iniciatives privades que ja estan cobrint un servei que nosaltres no cal que repliquem. Potser podem establir fórmules de col·laboració que ens permeten a través d'aquestes plataformes ja existents donar un servei fins i tot de més valor al que podríem fer nosaltres. Nosaltres no som una empresa de software en si mateix, amb la qual cosa hem de veure què hi ha en el mercat abans de treure una aplicació mòbil. Hem de veure si hi ha una possibilitat de col·laboració público-privada que doni més garanties i més valor al servei que nosaltres volem oferir. Aquestes reflexions són clau. Això que és fàcil de dir, perquè succeeixi de veritat han de passar moltes coses. Per exemple, que existeixin models de negoci que facin que les iniciatives privades siguin sostenibles sobre aquesta base de serveis o de dades públiques. Això és clau, perquè si no, si aquest model de negoci no funciona,
les iniciatives del sector privat tanquen, i quan tanquen deixem de donar servei. Per tant, ha d'existir un model de negoci que funcioni. Aquest és un punt. I l'altre punt clau és que nosaltres hem de tenir una plataforma de serveis que realment permeti aquesta reutilització. I aquí és on entra les dades obertes. Però no només dades obertes, sinó el que ara els experts li anomenen the age of API, o sigui, l'era de les APIs. Les APIs venen a ser serveis que estableixen una comunicació amb les dades i que permeten accedir a les dades de forma dinàmica. És a dir, per una banda jo puc tenir dades obertes i puc penjar un fitxer en un format Excel, RDF o el que toqui a la web, però això fa difícil crear aplicacions mòbils que s'hagin d'estar descarregant aquest fitxer que potser pesa 40 megas i a partir d'aquest fitxer començar a crear serveis. El que realment es vol és crear uns serveis d'accés a aquestes dades que permetin a les empreses que vulguin crear serveis sobre aquestes dades fer consultes dinàmiques. És això el que són les APIs, un servei de consulta sobre aquestes dades. Llavors, en aquest sentit també comentar-vos que la Generalitat de Catalunya, tot i que ja sabeu que hi ha un portal de dades obertes des de fa uns anys, jo diria que ja fa uns anys, no Jordi? 4 anys, té un projecte de serveis oberts que probablement en alguna sessió ja se us ha explicat, on realment incorpora aquesta capa de consultes dinàmiques a les dades obertes que podem anar obrint. Des de la nostra perspectiva, creiem que potenciar aquests serveis oberts, aquest projecte de serveis oberts, és crucial si volem realment evolucionar cap a aquesta col·laboració público-privada i a construir aquest offering de serveis a la ciutadania basats en serveis públics i serveis privats. 2 apunts més. Diu, el ciutadà com a proveïdor d'informació. Aquest punt també és molt important. Fins ara hem vist que l'administració és capaç de proporcionar dades de molt valor i que sobre aquestes dades es poden construir serveis públics i privats. Però resulta que el ciutadà, consumint serveis mòbils i accedint a la informació de context d'aquest ciutadà que està consumint aquell servei mòbil, ens pot donar una informació valuosíssima, i que ens permet crear nous serveis basats en aquesta informació, dirigits a la ciutadania, però també dirigits a trobar eficiències en processos interns que fins ara es feien d'una manera, però que amb la participació ciutadana aconsegueixo transformar-los a dalt a baix, donar-li la volta a dalt a baix. Després veurem algun exemple perquè veieu exactament què és el que vull dir. Per poder aconseguir això, ha d'existir aquesta part d'aquí. L'usuari ha de tindre una contrapartida, un servei que li reverteixi d'alguna manera en algun valor afegit. I a més, ha de trobar-se en un entorn de seguretat i confiança. La privacitat és molt important. En aquest tipus de projectes, tots els temes jurídics i legals són molt importants per mantenir que al ciutadà se li garanteix aquesta privacitat i anonimat. Però aquest camp és un camp que realment pot transformar en molts casos l'administració, com veurem després algun exemple. Només dir-vos que tot això, perquè pugui tindre lloc, tot això s'ha de treballar amb la tecnologia Big Data. Com podeu ja intuir, agafar molta informació de molts ciutadans i treballar-la adientment i aplicar-hi intel·ligència perquè realment tingui algun tipus de valor, s'ha de sustentar en estratègies Big Data. Si no hi ha una estratègia Big Data que ens permeti treballar tot aquest tipus d'informació, no podem fer que el ciutadà, mitjançant la seva participació, doncs, d'alguna manera, formi part dels processos propis de l'administració, perquè el volum d'informació que es gestiona és ingent. Per acotar tot això i posar un exemple, posaré un vídeo. És una iniciativa de Boston, es diu Street Bump, i el que fa és que a través del mòbil i de la participació ciutadana són capaços de detectar de forma automàtica, mentre una persona condueix per la ciutat, els sots que hi ha a la carretera, com veureu. Mira, aquest el podia engegar jo així. A veure si va. Sí. El mòbil porta uns sensors, molts sensors, com hem vist abans. Un dels sensors es diu acceleròmetre, i l'acceleròmetre el que mesura són vibracions,
Aquestes vibracions les mesura el mòbil i es recullen en un ordinador central. Llavors, quan un cotxe passa per un sot, marca que allà hi ha un sot. Si només és un cotxe, la fiabilitat pot ser dubtosa, però si hi ha milers i milers de cotxes que passen per aquell punt i tots marquen que hi ha un sot, jo puc arribar a confeccionar un mapa de desperfectes de totes les meves carreteres. I per tant, fins i tot puc detectar prematurament que en aquella carretera hi ha un desperfecte i hi ha un estalvi de costos directes a l'hora de reparar una petita escletxa o reparar un megasot quan ja realment la cosa ja és molt greu. Aquesta iniciativa ha sigut superfamosa a nivell mundial i, com us deia, la van llançar l'Ajuntament de Boston. És només un exemple de com, el que us deia abans, les dades que poden proporcionar la ciutadania a través dels mòbils poden transformar els processos interns de la pròpia administració. Ara sí que acabem ja, ja queda molt poc. Dit tot això, ara us explicaré de forma sintètica alguns projectes que considerem rellevants que s'han fet en mobilitat dintre de la Generalitat de Catalunya. No són tots, n'hi ha molts que també són rellevants. Hem agafat una petita selecció dels que creiem que són més singulars. El primer és el CatSalut Respon, el 061. Aquest servei està enfocat a que quan l'usuari fa una trucada al 061, en paral·lel amb el canal de veu, s'obre un canal de dades a través del qual s'envia a l'operador que t'està atenent la posició de la persona que està trucant i una sèrie de dades mèdiques i personals que l'usuari ha decidit informar a l'aplicació i que siguin traspassades al moment que ell faci una trucada. Això fa que quan la persona que està atenent en el call center està atenent aquella trucada, la seva interfície queda automàticament ja omplerta amb les dades de la persona que està trucant, veu la seva posició i fins i tot en el cas que s'haguessin d'activar algun tipus de servei d'emergència vinculat a aquella trucada, doncs la persona ja sap exactament on és i no hi ha confusió. Parlant amb la gent del CatSalut 061, es veu que la identificació d'on està una persona donada en molts casos és complicat. Si estàs a una autopista, sabent quin quilòmetre estàs, és complexa. O si estàs al bosc, sabent quin lloc estàs, doncs també és complexa. Per tant, això resol molta problemàtica. A banda, aquest canal de dades és un canal de dades que s'estableix de forma perenne i, per tant, des del 061 es pot enviar informació digital a la persona que ens està fent la trucada. Per exemple, si aquesta persona ens informa que hi ha hagut un accident, se li podria enviar informació d'on té el CAP o el centre hospitalari més proper, o se li podrien enviar vídeos informatius de com ha d'actuar en una situació concreta. Per tant, crea un canal de comunicació ric per donar-li informació, mentre que a través de la veu pot ser molt més complicat. Aquesta aplicació es diu ArtAccess. És una aplicació que va promoure el Departament de Cultura i bàsicament l'objectiu és el de fer accessibles les projeccions audiovisuals per a persones amb deficiències visuals i auditives. Llavors, això exactament què vol dir? Vol dir que mitjançant una empremta digital acústica, l'aplicació és capaç de reconèixer en quin moment de l'audioprojecció estàs i et reprodueix en el teu mòbil personal o els subtítols o l'audiodescripció que correspon a l'escena que tu estàs visualitzant. Deixeu-me que us faci una demo, em sembla que tenim temps. Us posaré un vídeo. Connecto el mòbil perquè veieu el que faré. Aquesta pel·lícula és un documental, és molt petit, no sé si la coneixeu. Posem més endavant perquè veieu que el bo és que no l'has d'engegar al començament, la pots agafar a mitja pel·lícula.
Pots pujar el volum, sisplau, de la pel·lícula? Bueno, doncs ara ja estem a l'hora de servei i un cop marxeu... Jo ara selecciono la pel·lícula que vull veure, que és aquesta. Les càmeres i tot és impossible. I dic que vull veure els subtítols en anglès, per exemple. Us he de preguntar un per un als cotxes aquí, a la gent que vagi arribant, els preguntarem a veure si ens volen portar amb ells cap on vagin i a veure si hi ha sort. Si hi ha sort, marxem ara. Si no, si no hi ha sort, pues ens quedem a dormir aquí o el que sigui, total tenim temps, vull dir que tard o d'hora, ja, aquí dorm de puta mare, però bueno. Adéu! Se'n va. Serà un viatge superllarg, o sigui, sense anar a l'altra punta del món, fent autostop. És, per començar, ja conèixer mig món, però a part, és, no sé, anar fent per terra, creuar tot el món sencer, és perfecte. Pensa totes les aventures que es poden passar per mi i totes les coses divertides jo estic rebent que em passaran. en el meu mòbil els subtítols corresponents a l'escena que estic visualitzant d'una pel·lícula concreta. Fins a l'altra punta del món. No sé, serà divertit. I això el que ha fet és, el mòbil el que ha fet és escoltar, veure en quin moment de la pel·lícula m'he trobat i ha dit, doncs ara et correspon aquest subtítol i jo puc seleccionar en quin idioma vull aquests subtítols. O l'audiodescripció per persones amb deficiències visuals. Ho veieu? S'entén, no? Et pateixes molt i penses en moltes possibilitats, totes dolentes. Tanco. Aquí comentar que la usabilitat d'aquesta eina... M'he carregat això. Sent bé? Trencat algú? No? Vale. La usabilitat d'aquesta eina, en el cas de l'audiodescripció, diguem-ne, és perfecta, no? La persona amb deficiència visual assisteix a l'audiodescripció, amb un pinganillo se'l posa i el que fa el mòbil és, diguem-ne, descriure-li les escenes que ell no pot veure amb precisió. En el tema de subtítols és una mica més complicat, perquè la persona està mirant la pel·lícula i mirant els subtítols. Llavors el que s'ha fet també és veure, el que dèiem abans, com amb unes ulleres connectades puc d'alguna manera superposar els subtítols directament sobre la ullera. I per tant la persona que està assistint a l'audioprojecció, ella està mirant la pel·lícula i mitjançant realitat augmentada projecto els subtítols de forma que ell, només ell, en aquest cas, els pot veure a l'alçada que li correspon perquè tingui una experiència d'usuari, diguem-ne, completa. Més coses. Els avisos de protecció civil. Aquesta aplicació ja fa dos anys ben bons que funciona. Bàsicament, del que es tracta és que la ciutadania ens dona la seva posició en pro de que quan succeeix o hi ha algun risc, proactivament l'administració, en funció de la seva ubicació, l'informa. Això vol dir, per exemple, que si succeeix alguna cosa a la petroquímica de Tarragona, nosaltres tenim la capacitat d'informar a totes les persones que tenen l'aplicació, òbviament, que estan a un radi del que estableix el protocol, 50-100 quilòmetres, ja els puc dir, ha passat això i el protocol d'actuació és aquest. O, per exemple, a l'Empordà, si hi ha risc de ventades o es declara algun incendi, puc informar només a les persones que geogràficament es veuen afectades per aquell risc o per aquell incident del que ha passat i com han d'actuar. Això és un exemple de serveis proactius que dèiem abans. Aquesta m'agrada molt, primer perquè aquest és el meu fill, que per sort ha sortit a sa mare, sempre dic el mateix, però m'agrada molt perquè no tot ha de girar al voltant de tecnologies punteres. Simplement s'ha de tenir aquella idea que permeti aplicar, diguem-ne, amb intel·ligència aquella tecnologia per cobrir una necessitat donada. Aquí va ser una iniciativa que vam muntar al Festival de la Infància i és molt senzill. Bàsicament el que fèiem era donar a tots els nens que ho volien una xapa com aquesta amb un codi QR personalitzada, de manera que si aquell nen es perdia pel Festival de la Infància, en lloc d'engegar tot el procés habitual de portar-lo a l'estant de nens perduts i començar per l'altaveu a descriure el nen i intentar descriure el pare o a la mare o al tutor o el que sigui perquè es trobessin,
com a ment portava aquesta xapeta amb codi QR, qualsevol persona que portava un smartphone llegia aquella xapeta i automàticament s'establia una trucada amb el tutor, el pare, la mare, el tiet, la tieta que havia acompanyat aquell nen al festival. I a partir d'allà era molt més fàcil posar-los en contacte i, diguem-ne, fer el retrobament. Dir-vos que vam arribar a posar en contacte, em sembla que van ser 4 o 5 nens perduts. I em sembla que van haver-hi uns 2.000 nens que van arribar a posar-se la xapa. O sigui, totes les que teníem, era una experiència pilot, les vam col·locar totes. Aquesta és una iniciativa del Departament de Salut que bàsicament gira al voltant dels malalts crònics. I el que es fa és, com dèiem abans, fer-los partíceps del procés assistencial que se'ls està donant. Com? Doncs se'ls dona una sèrie de dispositius i una tauleta amb connexió a internet, de manera que ells diàriament es monitoritzen totes les constants que corresponen. Aquestes constants s'envien al metge en qüestió i, per tant, es produeixen diversos efectes. Jo tinc el malalt millor controlat. Per tant, puc actuar preventivament, el que això ja suposa un estalvi important a nivell de costos. 2, els meus recursos hospitalaris estan menys utilitzats, perquè jo aquí estic donant assistència remota. I 3, que és molt important, el ciutadà que participa en la iniciativa es sent millor. És a dir, ho veu com algo positiu. Deixeu-me que us posi un vídeo que es veu claríssim d'aquesta iniciativa. El projecte Telèmac, telemonitorització de malalts crònics, es desenvolupa a Barcelona des de maig de 2013 amb la col·laboració de 191 pacients. Els pacients són crònics complexos que tenen malaltia pulmonar obstructiva crònica, insuficiència cardíaca, diabetis i hipertensió. Mira, em dic Juanita Romera García i me'n van oferir aquesta... Veu que són persones amb certa edat fins i tot, I que a vegades sembla que aquesta tecnologia a determinades persones no enganxen. Una miqueta, perquè clar, jo ja... Però ja veieu, Però ho vaig fent bastant bé, penso. No ho veu clar, però hi ha un moment que ho veu claríssim. Ella li han explicat com va, ja veureu. Està així, amb el dit. I ara, has vist? Això és... Sembla una xorrada, però és clau. Aquesta dona, ara, tot quadra, no? Aquí deia el que dèiem abans, no? Diu, ostres, els tenim millor controlats, podem aplicar... de sucre, o segons cadascú té diverses patologies o una patologia només. Clar, ens aporta molta més informació de la que teníem, amb la qual podem controlar que aquell pacient no es descompensi, a la que veiem que alguna cosa ja se surt, doncs podem intervenir molt més precoçment del que fèiem fins ara. Y a través de esto yo me tomo el azúcar, me la pruebo y entonces se lo envío por aquí. Aquí diu una altra cosa clau també. Y ya lo tiene el médico en su ordenador. Cuando el médico a lo mejor yo me lo tomo siempre a las 9:30, a las 10 cuando me levanto. Y entonces el médico a lo mejor cuando abre el ordenador, a la hora que tenga costumbre de abrirlo, ve la ineficiencia que hay en cualquier cosa, ¿no? Entonces si ve conveniente me llama por teléfono. Aquest punt és clau. És a dir, ell diu, jo faig tot això, el metge s'ho mira i si veu que hi ha alguna cosa rara, em truca. Diu, hòstia, estic salvat. Jo amb això llavors aconsegueixo aquella implicació, aquell valor que dèiem, no? És a dir, per aconseguir la implicació de la ciutadania els hem de donar alguna cosa a canvi, no? Han de veure que el valor aquest els hi reverteix a ells d'alguna manera, i en aquest cas era això, no? El sentir-se més segurs. Vale. Vale, l'última és una iniciativa que s'ha fet des del CETIT i ara mateix està en format pilot i està enfocada a el que dèiem abans del crowdsourcing, és a dir, en com a través de la col·laboració de molta gent, en aquest cas és només treballadors del CETIT, s'aconsegueixen
tasques, s'aconsegueix informació, s'aconsegueix processar informació que mitjançant els procediments tradicionals és molt costosa d'aconseguir. En aquest cas s'ha enfocat a tenir un mapa de cobertura mòbil. Per tenir això de forma oficial o de la forma tradicional més que oficial, el que es fa és anar a diversos punts, fer mesures amb un equip costós, etc. Si nosaltres aconseguim que mitjançant una aplicació mòbil i de forma transparent a l'usuari aquesta aplicació vagi fent mesures de la cobertura i aquestes mesures de la cobertura es vagin informant a un únic sistema, Big Data, que sigui capaç d'aplicar intel·ligència i crear mapes de cobertura, jo soc capaç de tenir com les diferents operadores estan fent el desplegament de la seva xarxa en tot el territori, quan fins ara m'he de fiar de les dades que ells mateixos em proporcionen. Per tant, tinc un sistema molt més fiable que em permet contrastar dades i que, a més, puc obrir a la ciutadania i la ciutadania pot arribar a veure quines empreses estan donant determinada cobertura en quins llocs i quines no, amb la qual cosa també estic fomentant la competitivitat entre empreses. Tot això és un projecte absolutament pilot, ara mateix està tancat, ja veurem si realment s'obre o no s'obre, però sí que és cert que s'està articulant una estratègia de crowdsourcing i de participació ciutadana al voltant de la tecnologia mòbil dintre de la Generalitat de Catalunya. Llavors, que sapigueu que això està en marxa, serà una iniciativa molt embrionària, però aquest podria ser la primera iniciativa pilot. Llavors, ara, només per acabar, és l'últim vídeo, de veritat, us juro. Com veieu, és un vídeo d'una empresa tailandesa. És un vídeo que he posat en diverses sessions com a vídeo final. Ja veureu que la mobilitat serveix per moltes coses, però s'ha de fer una reflexió també final, cadascú que faci la seva.ปิดเพื่อเปิดรับคนรอบข้างบ้าน D-Tech เชื่อในความพอดี I ja està. Espero que us hagi agradat i altre cop gràcies per deixar-me participar en aquestes sessions.